Hola, sóc en Genís, de l'Anell de la Terra, el Minut de la Terra, però de la Terra fantàstica d'en Tolkien. Els hobbits són coneguts per dues coses que semblen contradir-se, ser petits i menjar molt. En general, un hobbit és més o menys la meitat del tamany d'un humà, però mengen 7 vegades al dia. I tot i que això només sembli un detall literari més sobre els nostres amics de peus peluts, en realitat és, més o menys, el que les lleis de la natura prediuen que hauria de menjar un hobbit. Donat que el funcionament intern dels animals de sang calenta és similar, no hi ha cap raó per creure que les cèl·lules d'en Bilbo Saquet tinguin necessitats energètiques dràsticament diferents que les d'una musaranya o una balena. Així doncs, podem fer servir la norma per predir l'aliment per animals de sang calenta i usar-la també per en Bilbo. Aquesta norma, la llei de Kleiber, diu que el requeriment energètic d'un animal escala en proporció a la potència de 3/4 de la seva massa. Un elefant, que és 100.000 vegades més gran que un ratolí, no ha de menjar 100.000 vegades més que aquest, només 6.000 vegades més. Per tant, un animal petit ha de menjar més respecte al tamany del seu cos que un animal gran. Per què el requeriment energètic escala amb aquesta potència concreta? No està del tot clar. La llei del quadrat cub ens hi acosta. Ens diu que, com que el volum és proporcional al cub de la llargada, però l'àrea només és proporcional al quadrat de la llargada, com més gran es fa una cosa, el seu volum creixerà més ràpid que la seva superfície. I els animals grans tenen molta menys àrea de superfície respecte al seu volum que els petits, i per això perden el calor més lentament, fent que necessitin menys energia per quilogram per seguir calents i no morir. Si només depengués d'això, prediríem que l'energia consumida escalaria a la potència de 2/3, però per la majoria d'animals sembla que escala a la potència de 3/4. I això segurament es deu a altres petites diferències que afecten l'escalat entre criatures grans i petites. Per exemple, la proporció de teixits que gastin molta energia o l'eficiència del sistema circulatori. Però fins i tot sense saber del tot com va la llei de Kleiber, la podem fer servir per predir quan ha de menjar un hobbit. Basats en una quantitat absurda d'hores, deliberacions i càlculs, estimem que en Bilbo pesa uns 16 quilos. D'acord amb la llei, en Bilbo haurà de menjar unes 500 calories per dia, mentre que un home d'uns 82 quilos n'haurà de menjar unes 18.000. Però el menjar que menja un humà només representa el 0,5% de la seva massa total, mentre que el que menja en Bilbo representarà el 0,8% de la seva massa total. Per tant, mentre que la majoria d'humans cobrim les necessitats diàries amb 3 àpats i un snack, un hobbit necessitarà uns quants mossos més per atipar-se. 4 àpats, de tamany hobbit, i 3 snacks haurien de fer el fet perquè no li ronqui l'estómac. Així doncs, qui s'apunta un segon esmorzar? M'agrada. Em subscric. Comparteixo.